espai patrocinat per El Pregoner. Hola, avui us explicaré la història de la Maria i de l'osset. Esteu preparats? Vinga, tothom assegut. Hola, avui explicaré la història de la Maria. La Maria és una nena de 4 o 5 anyets, més o menys com vosaltres. Com tu, Joan, o tu, Lluís, o Eva, més o menys. Mira, s'assemblava molt a tu. Doncs mira, la Maria, un dia passejant amb la seva mare, va passar per davant de l'aparador d'una botiga de joguines i es va enamorar d'una nina. Oh, quina nina, la més preciosa que havia vist mai. Mare, em compres la nina? La mare va veure el preu. Li va dir, no, Maria, que és molt cara. Porfa, mare, porfa, sisplau. Maria, no insisteixis. Pel teu aniversari si et portes bé. No, que falta molt de temps. Maria, ja n'hi ha prou. La Maria es va posar a plorar, a tirar-se per terra, a enfadar-se, de tot. Però de res li va servir. La mare li va dir que no i no podia ser. La Maria va arribar a casa, es va tancar a l'habitació, tota enfadada. L'endemà al matí, encara enfadada, va agafar i se'n va anar a l'escola com cada dia. Allà, a lluny, va veure una cosa, una espècie de bulto marró. Oh! Què és això? S'hi va acostar. I va agafar. Què és això? Un osset. Brut, estripat. Però tenia alguna cosa especial. La Maria, amb els 2 dits, el va col·locar a dins una bossa. Quan va arribar a casa li va dir, mare, mira què he trobat. Però on vas amb això, Maria? Que me l'arreglaràs? Està bé. La mare el va rentar, li va cosir tots els estripats i li va deixar l'osset gairebé com nou. Té, Maria? Mare, ha quedat estupendo. Oh, i és el meu osset preferit. Aquest sí que me l'estimaré, anirà tot arreu amb mi. La Maria va pensar, bueno, com que no em compren la nina, em quedaré per sempre més aquest osset. La mare va dir, bueno, pel que li durarà, va. Però no. La Maria s'emportava a l'osset a tot arreu, a l'escola, a dormir. Quan anava a casa de l'àvia li deia, Maria, que ja ets molt gran per anar a un osset tot arreu. És el meu millor amic, àvia. Saps què? Quan estic molt trista, ell m'alegra el dia. Quan estic contenta, li explico les coses. La Maria es va anar fent gran i sempre anava amb el seu osset. Quan tenia 10 anys, encara portava l'osset, una mica amagat, perquè les nenes i els nenos se n'enriguessin d'ella. La Maria se'n va anar a la universitat, però a dins de la motxilla portaven a l'osset. Aleshores, la Maria va anar creixent, va tenir fills i li explicava sempre la història de l'osset, que era un osset com màgic, com deia ella. M'alegra el dia. Quan estic trista, li explico totes les meves coses i sembla que m'escoltin. Quan estic alegre, també comparteixo les coses amb aquest osset. Recordo que volia una nina, però realment no em ves fet la il·lusió que em va fer aquest osset. La Maria es va anar fent cada vegada més gran, fins que va arribar a ser velleta. I encara tenia l'osset, amb els seus pedaços que la seva mare li havia fet quan era petita. Un bon dia, la Maria, que ja era una iaiona, anava a comprar i a dins el cabàs hi portava l'osset. I va veure una nena plorant. S'hi va acostar i li va dir, hola, bonica, què et passa? Res, que la mare no em vol comprar una cosa. Oh, però no passa res, dona. Sí, perquè jo ho volia. La Maria, en aquell moment, va recordar quan ella era petita. Ai, saps què? Et donaré una cosa, però m'has de prometre
que el cuidaràs sempre. D'acord. La Maria, amb una mica de llàgrimes als ulls, però molt contenta, va obrir el cabàs. Va agafar l'osset i li va dir, mira, aquest osset el vaig trobar jo, quan era així de petita com tu. I des d'aleshores l'he portat sempre al damunt. És una mica màgic. Quan tu estiguis molt trista, l'abraces ben fort. I veuràs, ai, com se't passa la tristesa. Quan estiguis contenta, també explica-li les coses i veuràs que encara estaràs més contenta. El cuidarà sempre aquella nena quan el va veure. Mare, mira què m'ha donat aquesta senyora. Ui, no pots acceptar això. Em sap molt de greu, li va dir. No, ara, jo ja som molt gran i l'osset necessita una nena que l'estimi tant com jo vaig estimar amb ell. Per tant, té l'osset. I la Maria, amb moltes llàgrimes als ulls, li va donar l'osset. I se'n va anar abraçant a l'osset. Per cert, com et dius? La nena es va tombar i ja que no sabeu quin nom tenia. Em dic Maria. I tu com te dius? La Maria es va posar a riure. Doncs mira, jo també em dic Maria. Les dues rient. Es van abraçar, van fer un petonet i se'n va anar la nena Maria amb l'osset de la Maria, de la senyora gran. I conte contat, ja està explicat. Ens veiem!